damunt a Cabrera de Mar. El Roger ve no d'aquí, sinó ve de la Roca. Això que va, el Roger Cabrera de Mar. Bon dia. Aquestes cares són conegudes, això vol dir que han vingut cap al gran des d'on de sol. Que són aquesta festa. Més a informar. Ara ve aquí una entrada també cada any fa uns anys que va ser superat per Sant Toni d'Arenys de Munt de Castellà de Mar. L'Andreïta i el Tomàs i el Lluís com poder de Miel també. Ara em vaig veure el Miquel. Miguel, has d'estar davant i no darrere. Davant. Okay. Ara portem el conxet i el conxet i ara poden entrar. Més tard de Cabrera i més tard de Cabrera per dos sindicats per fer de l'any. Thank you.
peça, eh? Una bèstia. I això que després es menja dues vegades com dia, eh? És el seu toc. Thank you.
Dóna-li calés i veuràs com torna a agafar piles. Ui. Yeah.